Salutacions al Consell Comarcal del Baix Ebre, al jurat del Premi Solidaritat del Consell Comarcal del Baix Ebre, a tots els premiats i als assistents a l'acte institucional del lliurament d'aquest guardó. Per a nosaltres és un honor rebre aquest reconeixement, mèrit únicament de tots els ciutadans en un any molt emotiu per la Fundació La Marató de TV3. Doncs arribem a la 30a edició i ho fem amb una gran implicació de persones generoses com tots vostès. Voldríem expressar-los humilment la nostra admiració per la divulgació de la solidaritat que cada any duen a terme des del Consell Comarcal del Baix Ebre amb aquest premi. També voldria disculpar-me per no poder estar presents avui, malgrat les moltes ganes, però l'agenda de la Marató no ens ho permet. Com bé saben, aquest any la Marató està dedicada a la salut mental, un problema que ens afecta a tots, individual i col·lectivament. Segons els experts, una de cada 4 persones tindrem un problema de salut mental al llarg de la nostra vida. Mobilitzem-nos, participem, aconseguim recursos per a la recerca, sensibilitzem per evitar l'estigmatització que encara pateixen aquestes malalties i les persones, les famílies, els amics, les associacions i les institucions que hi conviuen. Ajudeu-nos a divulgar per la millora de la qualitat i de l'esperança de vida de les persones afectades. I tot això en paral·lel a la pandèmia de la Covid, tema de la Marató de l'any passat. Una pandèmia que mai ens haguéssim pogut imaginar que ens canviaria tant la vida. Doncs hem descobert que som més vulnerables del que ens imaginàvem. Hem descobert la nostra gran capacitat d'aprenentatge i la importància de la divulgació, la sensibilització i sobretot la recerca per superar reptes, per alimentar-nos, per salvar vides. Una pandèmia on tothom ha vist que junts ens en sortim, que plegats som millors. Som millors com amb la Marató. Una Marató que celebra 30 anys, gràcies a que milions de persones donen el seu temps, els seus recursos, els seus coneixements, la seva intimitat, i tot de manera altruista, per millorar la vida dels altres. Un projecte solidari ple d'activitats festives pels carrers de tots els pobles i ciutats de Catalunya, amb milers d'infants, de joves, d'adults, compartint públicament el seu compromís amb els ciutadans que els necessiten. Una marató i una societat que ha recaptat 216 milions d'euros per finançar 1 miler de projectes de recerca de la mà de més de 9.000 investigadors i investigadores. Un projecte únic al món per la seva emoció, pel seu esforç, per la seva confiança i sobretot per la seva solidaritat. Moltes gràcies per aquest premi que dediquem a tots vostès. I moltes gràcies també per aquest premi que dediquem a tots els ciutadans. Gràcies de tot cor.